L'obra tracta d'una noia que surt de la seva infantesa una miqueta, no? I ja es comença a fer gran i llavors comença a trobar diferents coses que no s'esperava, no? Amb aquesta vida. I llavors ella, la seva autoestima comença a decaure una miqueta i necessita trobar fora altres estímuls per sentir-se una miqueta més feliç, més plena, més segura, no? Llavors, en aquell moment just apareix un noi que per emplenar el seu afecte no són les mateixes idees. Ella necessita un afecte d'una manera i ell necessita un altre tipus d'afecte. Llavors es troben, però clar, no es posen d'acord i tot això acaba amb una violació. Llavors el noi passa tot això, la deixa sola i la noia s'ha de menjar tota aquesta situació que li costa molt perquè dir-li a la gent, explicar el que ha passat, ja li fa vergonya, se sent culpable, perquè realment ella havia començat també i tenia ganes, però després es va sentir malament i llavors no volia parar, però no va haver-hi aquest stop, no? Ella quan va fer aquest stop, el noi no li va respectar. I considero que això és important, que quan nosaltres diem no, sí que és veritat que de vegades pots arribar fins a un punt que després t'arrepenteixes i quan dius no te l'han de respectar, no? Llavors, hi ha molt jutjament cap a això, hi ha moltes idees, hi ha moltes opinions i jo vaig pensar que cadascú és lliure de pensar com vulgui, però que quan algú es troba en una situació així, a sobre de ser vergonyós per ell, que la societat no el pugui acompanyar o pugui acompanyar aquesta noia, és una miqueta, com et diria, contradictori amb la realitat actual dels valors que li volem infundar als nostres fills. Nosaltres sempre estem intentant dir-li que cuidin la natura, que facin les coses bé, sempre els estem donant uns valors, però després nosaltres com a grans aquests valors no flueixen. Vosaltres, tu ets el 2? No, tu ets el 3. Jo i la I és el Cristel. 3 amb mi. Jo i la Cristel. Vale, tu i la Cristel. Tu ets el 3? Sí. I l'Izan el 3? Sí. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Falta el cap? A mi m'ha agradat molt, m'ha sorprès molt la resposta, perquè sí que és veritat que tots tenen una manera de pensar diferent, però en comú totes les noies i els nois van pensar que estava molt bé, que era una proposta molt maca, molt xula i que sí, que volien defensar-la i la volien tirar endavant. Potser va ser una miqueta més jo com a persona gran que diria ui, tinc una mica de por de dir-los perquè són més joves, tota aquesta part, i després em vaig sorprendre perquè la seva reacció va ser com molt adulta, molt acceptada, o sigui, ho portàvem bastant bé, no és un tema tabú ni és un tema, és una realitat per ells. La meva proposta és que els alumnes tinguin la capacitat d'entendre i de ficar-se a la pell i que ells, a través del seu ball i de tot el que estan fent, puguin expressar i puguin dir coses. És una miqueta de que puguem ballar, puguem expressar, puguem dir coses i el més interessant que ells se sentin bé amb tot això que estan fent, que no sigui algo... Jo crec que algo els hi quedarà per quan siguin grans. No sé si farà alguna cosa o no es farà, però ells es recordaran i diran jo vaig estar allà, jo vaig formar part d'això, i això m'agrada. Vale, nois, ja estem aquí, o sigui, heu fet molta força, heu entrenat molt, us ho sabeu perfecte, o sigui, no tingueu nervis, no passa res, sortirà molt bé. Sí que us demano que somrigueu de tant en tant i que mireu amb força i mireu davant. Mireu amb força i això és vostre. L'escenari és per vosaltres i la gent està aquí perquè us vol veure i vosaltres us teniu que entregar i teniu que fer tot i que ho passin superbé la gent. Us ho sabeu, no penseu en cap moment, no, això no me sortirà. No, sí que sortirà, teniu que estar concentrades
i concentrats i ja està. I tot això, endavant. Un fort aplaudiment i us estimem.